El dia del Firó, en aquesta plaça, les persones que hi haurà seran comptades, és a dir, l'aforament serà limitat. Els tècnics de l'Ajuntament calculin quin és l'aforament màxim d'aquesta plaça, la plaça Constitució, i decidir quanta gent hi pot cabre i no deixar entrar més gent de la que hi cap. Es calcula que seran entre 8.000 i 9.000 persones i, com en altres anys, la plaça es dividirà per zones. A un costat s'ubicaran els espectadors, siguin o no sullerics, i a l'altre costat hi haurà els participants del Firó. Fins a 5 carrers que donen accés a places seran restringits únicament per a visitants. Els altres 4 seran per als participants del Firó. Sense perdre la seva essència i aquesta riquesa de festa, tingui un mínim de control perquè no haguem d'algun dia lamentar una desgràcia. Una festa que en els darrers anys s'ha vist massificada. Ara els col·lectius que fan feina durant tot l'any demanen seny. Que vinguin a disfrutar de la festa i a participar i del que vegin. No que se pensin que això és un xou aquí, un xou de boure i cachondeo. Hi ha tot un sentiment, hi ha unes feines darrere de tot un any, des del col·lectiu, l'Ajuntament i molta gent que col·labora. També els sullerics estan d'acord amb la mesura. Els sullerics així podran viure més Firó i se respectarà totalment la festa i els que hi participin realment la podran viure. La gent que ve de fora a veure-ho, m'apareix normal que ho vulguin veure, però la festa és pels participants. Hi arriba un moment que això ja està massa massificat. I jo considero que tenir mesures de seguretat i mesures de prevenció per el que pugui passar, jo estic totalment d'acord. En les properes setmanes es repartiran les polseres que permeten als participants entrar a la plaça per a la darrera batalla.